portava una agenda, no, però jo què sé, si voleu passar vostre casa un ratet d'estos, mira, jo què sé, quan tinc música, o quan els pares treballen, o marxen de vacances, si mai ens interessa, jo què sé, el que sigui, doncs ja ho sabeu, els contactes... Hola, bon dia. Hola, bon dia. Que porto el DNI per si vols fotocòpies, com que tenen més dades personals, mira, per si algú vol utilitzar per a fer un nou compte. Sí, sí. O la meva identitat. Ah, amb la teva identitat, un compte, claro, amb les teves dades. Sí. Ah, doncs molt bé, sí que faré les fotocòpies, ara les repartiré. Vale. Gràcies, molt simpàtica. A tu. Adéu. Adéu. Per a que no passeu compartir. Sí, sí, gràcies. Moltes gràcies. Hola, bon dia. En què et puc ajudar? Doncs mira, te porto la targeta de crèdit, perquè si algú ve a comprar i no porta res, doncs mira, ja la tindrà. Te dono el número de compte, el codi de seguretat i la fitxa de la data de caducitat. Molt bé, moltes gràcies. Molt amable.